L'Ajuntament de Berga informa que a partir del proper dilluns 9 de desembre es preveu l'inici de les obres de reparació d'un tram del carrer Sardana, afectat per les pluges el passat 19 de juliol. Els veïns havien reclamat aquesta actuació amb insistència. D'altra banda, tècnics de l'Ajuntament havien detectat problemes més greus en l'estructura del carrer i especialment el col·lector de recollida d'aigües. Per aquest motiu, l'obra ha trigat més del normal. Les obres aniran a càrrec de l'empresa Hidràulica i Obres S.A. i el termini d'execució és de 2 mesos. Durant aquest període seguiran els talls del carrer i les afectacions al trànsit existents. El pressupost d'adjudicació de les obres, amb IVA inclòs, és de 100.403 euros i el termini d'execució és de 2 mesos. D'altra banda, del 9 al 22 de desembre, la policia local de Berga obre un dispositiu en diferents punts de la ciutat per controlar que la conducció no es faci sota els efectes de begudes alcohòliques i substàncies estupefaents. La campanya està coordinada dins l'àmbit territorial català.